avui vos volem contar una història que ens va arribar a través d'una companya de les cases de majors, les cases d'Esplà. Aquesta professional es va posar en contacte amb Esment Audiovisual per dir-nos que era testimoni d'una història de vincle, suport i respecte, que havia sorgit de manera natural entre dues persones que inicialment no es coneixien. Espontàniament, n'Antònia i en Toni es donen suport en tasques quotidianes i àmbits diversos, a l'acompanyament d'un lloc a un altre, la companyia, l'efecte, el suport visual o la comunicació. Aquesta relació els permet realitzar moltes activitats diàries, sense la intervenció directa d'un professional. El resultat és que són més autònoms, més amics i comparteixen una relació significativa. ¿Has hecho salida social? Sí. Que han venido grabando, ¿no? Mm. Gràcies als dos per permetre'ns contar i compartir la seva història.